Com tots els mamífers, l'ésser humà és vivípar. Els fills es desenvolupen a l'interior de l'úter matern, contràriament als animals ovípars com els ocells i els rèptils que ho fan a l'interior d'un ou. En l'ésser humà, el període de gestació dura una mitjana de 280 dies, és a dir, l'interval entre l'última menstruació i el part. En els primers dos mesos d'embaràs es formen els diferents òrgans de l'embrió. És l'organogènesi. També és en el transcurs d'aquest període que l'embrió és més sensible al medi que l'envolta. En el transcurs del període fetal que va des de la novena setmana fins al moment del naixement, es desenvolupa ràpidament l'esbós dels òrgans i el fetus pren una aparença humana. Des del setè dia d'embaràs, l'embrió s'implantarà en la mucosa uterina de la mare, prèviament preparada per acollir-lo. La gonadotropina coriònica humana, una hormona produïda per l'embrió, és la que impedeix la menstruació. Actua mantenint la producció de progesterona i d'estrògens mitjançant el cos groc. L'embrió es cobreix ràpidament de diversos embolcalls que formaran, entre altres coses, el cordó umbilical, la part fetal de la placenta i l'amni, la bossa de les aigües. Aquesta última protegeix el fetus dels xocs físics i li permet de bellugar-se. Quan ja ha esgotat totes les seves reserves nutritives, l'embrió implantat s'alimenta digerint les cèl·lules de la mucosa uterina. Al segon mes, la placenta comença a proporcionar-li aliments i oxigen i a alliberar-lo de les seves deixalles metabòliques. Després de la fecundació, el zigot avança cap a la cavitat uterina experimentant divisions successives. Al cap de 3 setmanes, les seves cèl·lules comencen a diferenciar-se i els òrgans es col·loquen al seu lloc. Quan fa un mes, el cor comença a bategar i s'estableix una circulació. Al cap de l'embrió ja té els ulls i els esbossos d'orelles i a l'interior un inici del sistema nerviós. En el lloc dels membres apareixen bunyets. Al cap de 2 mesos, les parpelles ja hi són presents, però soldades. Els braços i les cames són clarament visibles. 2 setmanes més tard, el fetus comença a bellugar-se, però la mare encara no s'adona dels seus moviments. En aquest estadi comença la diferenciació sexual, però el sexe no es distingeix de debò fins al tercer mes. En aquest moment, la fase d'organogènesi ja està pràcticament acabada. Als 5 mesos comença a percebre els sorolls que venen de l'exterior. Als 6 ja s'han format els pulmons. Als 8 mesos, els ossos del cap encara són tous i flexibles. Els nadons que neixen en aquest moment tenen pràcticament les mateixes possibilitats de sobreviure que els que neixen després de les 40 setmanes.